Bé, bona tarda. Avui tenim bastants temes que plantejar-vos, per tant, intentaré ser el més concret possible sobre cadascun d'ells per després tenir temps per respondre les vostres preguntes, si fos el cas. Bé, en primer lloc, fer-vos avinent, com potser ja sabeu, que ahir el grup parlamentari de la CUP Crida Constituent va entrar al registre del Parlament una sol·licitud, una petició adreçada a la mesa del Parlament per tal que aquesta es posicioni sobre la seva competència, sobre la seva capacitat, per tal de, si fos el cas, acceptar la sol·licitud de vot delegat, de vot a distància, de Carles Puigdemont i Antoni Comín. La CUP considera que Carles Puigdemont i Antoni Comín tenen dret a votar a distància, a votar telemàticament, atesa la seva situació d'exili, i que això és perfectament compatible amb la legalitat vigent, i pensem que, a més, és la mesa del Parlament qui ha de ser competent per tal de pronunciar-se sobre aquesta qüestió si arribés el cas que es produís aquesta sol·licitud, és a dir, que la sobirania i la competència hauria d'estar en el nostre Parlament i, per tant, a la seva mesa, i no en el Tribunal Constitucional i no en els tribunals espanyols. Per tant, com que aquests dies s'està parlant molt de renúncies o de possibles renúncies, és evident que la posició política de la CUP és contrària a qualsevol renúncia. En parlarem després a propòsit d'altres qüestions, també en aquest mateix faristol, i no només volem fer evident que la nostra posició és favorable a reivindicar, exigir i aplicar, exercir els drets civils i polítics de tots els electes sense restriccions, per tal de poder votar, per tal de poder ser candidats o candidates, de poder ser investits o investides, volem demanar que el nostre Parlament es pronunciï sobre aquesta qüestió i saber si el nostre Parlament vol assumir aquesta competència, si vol fer aquest acte de sobirania o, al contrari, prefereix declinar-la i deixar-la en mans dels tribunals espanyols. Precisament, a propòsit de la qüestió de les renúncies, considerem també, en cas que es confirmi, una mala notícia el que ens ha anunciat la defensa de Jordi Sánchez pel que fa a la seva renúncia a l'escó, a l'acte de diputat. Amb tot el nostre respecte, òbviament, des de la solidaritat antirepressiva, però nosaltres el que volem fer evident i el que volem remarcar és la nostra posició política, tal com els he dit, del que el que cal fer és respectar i aplicar la voluntat popular expressada a les urnes, i per tant el que cal fer és exigir i reivindicar la sobirania del Parlament i els drets civils i polítics sense restriccions de tots i totes els electes i les electes. I per tant no es tracta de renunciar, per una banda, a l'acte de diputat, no es tracta de renunciar al dret a votar o a ser investit, i tampoc es tracta que el Parlament de Catalunya acati i accepti qualsevol ingerència dels tribunals espanyols que vagi en la línia de limitar aquests drets. Per tant, amb tot el respecte, insisteixo, des de la solidaritat antirepressiva, considerem una mala notícia el que avui ens anunciava l'estratègia de defensa de Jordi Sánchez pel que fa a la seva renúncia a l'escó. Bé, una tercera qüestió que també us volem fer avinent és relativa a la qüestió que ha planat aquestes darreres hores i dies al voltant també del debat d'investidura sobre la proposta de moció de confiança que ens haurien ofert, que ens haurien proposat des de Junts per Catalunya i Esquerra a la CUP com un element per avançar en un possible acord d'investidura. El que hem de dir és que efectivament aquesta proposta de moció de confiança se'ns ha fet arribar des de Junts per Catalunya, de forma estrictament bilateral, i que hem de dir, per una banda, que efectivament és un element nou que s'ha posat sobre la taula, però que tanmateix, des del nostre punt de vista, no modifica la situació en la que en aquests moments ens trobem d'encara desacord o allunyament polític pel que fa a la qüestió de, sobretot, el pla de govern que ha de seguir a una eventual propera investidura. Nosaltres el que voldríem és poder fer plena confiança des d'ara. No volem ajornar la confiança d'aquí uns mesos. Nosaltres volem tenir plena confiança en aquests moments, cosa que encara no podem afirmar. D'altra banda, òbviament, una moció de confiança s'hauria de produir en funció de poder avaluar l'assoliment d'algun repte polític rellevant i transcendent anterior
o bé per tal de refermar la confiança de cara a assolir o fer front un repte polític transcendent posterior. I la moció de confiança que se'ns proposa no faria referència ni una cosa ni l'altra, és a dir, no se'ns planteja com un moment per ratificar la confiança després d'haver fet cap pas polític transcendent des del punt de vista del que seria una agenda política republicana, i tampoc se'ns planteja com una moció de confiança orientada a donar un suplementari reforç al govern abans d'afrontar un repte polític de transcendència des del punt de vista d'una lògica republicana. Com que nosaltres l'únic que ens pot comprometre amb un eventual govern és una ferma i decidida agenda republicana, només seria una moció de confiança relacionada amb aquesta lògica la que ens faria valorar aquesta proposta d'una altra manera. I avui per avui el que se'ns està plantejant és una moció de confiança de seguiment d'una legislatura plana, d'una legislatura autonòmica i autonomista que, com vostès saben, la CUP ni està, ni ha estat ni estarà disposada a avalar. Per una altra banda, també volem respondre a la qüestió dels possibles plans C's, dels possibles tercers noms de cara a una eventual propera o potser immediata investidura, tal com s'està especulant i s'està comentant. A la CUP Crida Constituent, la darrera proposta de candidat o candidata que se li ha fet és la de Jordi Sánchez, cap altra. En cap comunicació oficial, en cap reunió de treball oficial, a la CUP se li ha plantejat cap altre nom. Coneixem, per exemple, l'existència de Jordi Turull com a possible tercer candidat a través dels mitjans de comunicació. Per tant, no ens hi pronunciarem perquè sobre la taula de diàleg amb la CUP Crida Constituent aquest nom encara no ha estat mai plantejat. D'altra banda, aprofito per insistir el que hem dit sempre i que en aquests moments ens sembla necessari reiterar. Per la CUP, el nom del possible candidat o candidata, un cop passada la pantalla de Carles Puigdemont, de la que mai haguéssim hagut de passar, per això sempre volem recordar que el dia 30 érem aquí per votar-lo, sempre hem dit i sostenim i sostindrem que des del nostre punt de vista el nom no és una qüestió central ni rellevant que determini la nostra posició en un sentit o en un altre. No ho era en el cas de Jordi Sánchez, no vam vetar a Jordi Sánchez, per tant, cap altre nom, inclòs el Jordi Turull, per nosaltres no serà una qüestió transcendent ni rellevant de cara a decantar la nostra posició. La qüestió central i transcendent és si es tracta de presidir un govern republicà o un govern autonòmic, un govern que té la vocació de no passar de la recuperació de l'autonomia o un govern que té la vocació de trencar amb l'estat espanyol democràticament, pacíficament, per construir una república obeint el mandat de l'1 d'octubre i les eleccions del 21 de desembre. En la mesura que vagin canviant els noms, però la proposta política no canviï, la CUP tampoc canviarà de posició. Per tant, en aquests moments, la nostra posició davant de qualsevol proposta d'investidura, independentment del nom, és de 4 abstencions. I només canviarem aquesta posició en cas de que hi hagi un canvi de programa polític. Per tant, qualsevol nom que se'ns plantegi serà bo si és per presidir un govern republicà. Qualsevol nom que se'ns plantegi no serà bo si és per presidir un govern autonòmic. Bé, d'altra banda, diré una miqueta més ràpid, també dir-los que el nostre grup parlamentari s'ha mostrat partidari que comenci a tramitar-se la modificació de la llei de la presidència i que es faci per lectura única, és a dir, per un procediment parlamentari ràpid, perquè ens sembla que és perfectament reglamentari, perfectament legal, i que en aquest cas escau resoldre aquesta qüestió el més aviat possible, atesa la seva transcendència. Sempre, i així ho vam manifestar a la mesa, que òbviament es respecti i es tuteli l'opció a presentar esmenes per part de tots els grups parlamentaris, també l'opció a demanar la intervenció, si fos el cas, del Consell de Garanties Estatutàries. Salvant aquestes dues qüestions, nosaltres ens hem pronunciat favorablement a això. També voldríem fer un breu esment a la proposta que ha fet la Fiscalia, doncs, de llibertat sota fiança del conseller Forn, de fiança de 100.000 euros. Si efectivament es confirmés la sortida de presó del conseller Forn, nosaltres l'únic que podem és manifestar alegria, la nostra absoluta satisfacció de que surti de la presó,
celebrar doncs, que tindrem una persona menys a les presons espanyoles, d'altra banda, lamentar que això passi pel fet de que hagi sortit pagant una fiança i amb càrrecs. Nosaltres creiem que el que hauríem d'aconseguir, per això treballarem incansablement i coordinadament amb tots els actors vinculats a la lluita antirepressiva del moviment republicà, per tal que el que sigui possible és una amnistia per tal doncs, de demostrar que no hi ha hagut delicte, sinó que hi ha hagut raó i defensa de la democràcia. Per tant, celebrar que el conseller Forn surti, si això es fes efectiu, lamentar que ho hagi de fer amb fiança i amb càrrecs i esperar doncs, que tots els exilats i totes les exilades tornin a casa, tots els presos surtin al carrer, que s'aturin els judicis i que hi hagi un procés obert d'amnistia. Bé, d'altra banda, els dos darrers punts, i amb això ja acabarem, anunciar-los que aquest proper cap de setmana la CUP celebrarà la seva tercera conferència municipalista. La conferència se centrarà en com construir república des dels municipis i treballarem per vestir de contingut el nostre programa Marc de cara a les properes eleccions municipals i a la precampanya que ha de començar aviat. Hi participaran més de 300 persones d'arreu dels països catalans, de tots els països catalans, subratllo. En aquests moments n'hi han inscrites 357 i es tracta d'una trobada oberta tant a militants com a persones interessades en els temes que hi tractarem. La conferència precisament s'estructurarà al voltant dels següents eixos. Per un cantó, la construcció d'una institucionalitat al marge del Parlament, la transformació social des dels municipis en clau de sobirania i feminisme, la contribució a la construcció nacional dels països catalans des dels municipis i, per últim, l'exercici de la desobediència des dels ajuntaments. I també els hem de dir que comptarà amb una significativa presència de participants internacionals. I, per últim, i amb això sí que ja acabem, també anunciar-vos que aquest dimecres, demà, a les 7 de la tarda, a les 19 hores, al Born, de fet, a la sala Auditori Comercial número 5, la CUP Crida Constituent celebrarà una conferència política, a la que esteu tots i totes convidats, amb tres finalitats principals. Per un cantó, explicar quina és la situació actual des del nostre punt de vista i, sobretot, com creiem, com nosaltres analitzem que hem arribat fins a aquesta situació política, fins a l'escenari polític actual. D'altra banda, també explicarem per què creiem que aquesta situació i, sobretot, les estratègies d'Esquerra Republicana i del PDeCAT ens han portat en aquesta situació, per què aquestes estratègies són perjudicials per l'independentisme i pel país en general, és a dir, intentarem posicionar-nos davant del que considerem una línia política del PDeCAT i d'Esquerra Republicana que no ajuda, al contrari, a construir república i avui el mandat de l'1 d'octubre i del 21 de desembre. I per últim també explicarem quines són les nostres propostes per avançar cap al desenvolupament de la república a partir d'ara, interpel·lar la resta d'actors independentistes per dur-les a terme i com ho fem per tal de, des de la contribució de la CUP, iniciar aquest nou cicle polític des de l'optimisme, des de la iniciativa política en positiu per tal de, efectivament, fer allò que pensem que vol la majoria del moviment republicà independentista, tota aquella gent que es va pronunciar l'1 d'octubre en favor de la república, tota aquella gent que es va pronunciar a favor de la independència el 21 de desembre, que no és pas recular, sinó materialitzar república i fer-ho ara. Doncs amb molt de gust i dit això, respondrem a les vostres qüestions. Gràcies. Sí, bona tarda. Des de Junts per Catalunya i o Esquerra se'ls ha fet arribar la intenció, la voluntat d'asseure's a parlar d'aquesta proposta que els van fer arribar, d'aquest pla polític que vostès encara consideren lluny de l'acostament polític, com ha dit? És a dir, hi ha voluntat d'entrar a negociar aquest document o és un document que es dona a hores d'ara per tancat? Nosaltres tenim la porta oberta fins al darrer segon a parlar amb tothom, a dialogar amb tothom i tant de bo que això permeti un canvi d'escenari polític i que ens permeti arribar a un acord. En aquests moments estem lluny d'això per les raons que els he dit, però nosaltres mantindrem la porta oberta a dialogar i a parlar amb tothom fins al darrer moment. En aquests moments hem rebut una proposta per tal de seure'ns a parlar amb Junts per Catalunya, que òbviament hem atès. Aquesta proposta de la moció de confiança la portareu a les bases al Consell Polític o ja està decidit de moment que per ara, si no hi ha un altre canvi a l'acord, no es debat? De moment el nostre secretariat nacional ha considerat que no era una proposta prou rellevant o transcendent
com per modificar la posició per les raons que ja els he explicat i que ara no repetiré per no allargar-nos. En tot cas, en aquest sentit, valoren fer, per dir-ho d'alguna manera, una contraoferta, és a dir, proposar a vostès un element clau perquè es pugui debatre, s'hagi de fer abans aquesta qüestió de confiança o després, com proposàvem vosaltres, com proposeu, és a dir, si heu proposat a Junts per Catalunya alguna qüestió específica per delimitar quan s'ha de fer aquesta qüestió de confiança. Mirin, nosaltres ja hem proposat tres grans blocs de propostes que d'altra banda vostès coneixen perquè s'han exposat en aquest faristol i perquè a més els tenen en paper, diguéssim, no? Hem proposat per un cantó una voluntat de construir institucionalitat republicana i això vol dir fer valdre la sobirania d'aquest Parlament per sobre de la voluntat de l'Estat espanyol a través del seu govern o dels seus tribunals, és a dir, recuperar l'esperit de la declaració del novembre, de 9 de novembre del 2015 i això portar-ho i actualitzar-ho en aquest moment. Per tant, òbviament això vol dir que el nostre Parlament es consideri sobirà en relació al Tribunal Constitucional. Aquest és un primer pas i, per tant, que hi hagi una voluntat i una disposició si hi ha conflicte de posicionaments polítics entre ambdues institucions que valgui la del Parlament. En aquests moments, des del 21 de desembre fins avui, s'ha produït algun acte en aquest sentit? No, al contrari. Al contrari. Tots els actes que s'han fet des d'aquest Parlament van exactament en el sentit contrari. Òbviament, això ens allunya en qualsevol negociació i qualsevol diàleg. Per això nosaltres estem insistint en que quelcom tan mínim com és que Carles Puigdemont i Antoni Comín puguin votar i que aquest Parlament admeti el seu vot, sigui assumit per Junts per Catalunya, per Esquerra i per la CUP. Fins i tot seria una qüestió que tal vegada podria arribar a no ser una desobediència. Per tant, si ni aquest mínim es pot assumir, doncs vol dir que en el primer apartat estem absolutament lluny de qualsevol possible acord. Hem ajornat ja dos plens, el 30 de gener i el 12 de març, per acatar decisions del Tribunal Constitucional, del Tribunal Suprem. Per tant, el comportament dels grups majoritaris en aquest Parlament està allunyat de tot el que seria un acte de sobirania obedient amb l'1 d'octubre i obedient amb el 21 de desembre. En segon lloc, també hem plasmat, i vostès coneixen el document, diverses i múltiples mesures per tal de materialitzar socialment i econòmicament la República. Vostès les coneixen perquè han estat posades sobre la taula i manifestades en aquest faristol. Per tant, aquestes propostes per part de la CUP ja han estat posades sobre la taula. Han estat ateses per part de Junts per Catalunya i d'Esquerra. Hem de dir que tan mínimament o de forma tan diluïda o de forma tan inconcreta que en aquests moments encara estem lluny de que això es pugui traduir en un acord concret. Per tant, aquí hi ha marge per treballar, hi ha encara recorregut sobre el que parlar i tant de bo sobre el que arribar a acords. Aquesta proposta està sobre la taula, però encara estem molt lluny de poder dir que ens hem posat d'acord sobre aquesta qüestió. I en tercer i últim lloc, el tema del procés constituent. Nosaltres pensem que un repte i un objectiu fonamental per aquesta legislatura, si per la legislatura anterior va ser el referèndum de l'1 d'octubre i la proclamació de la República, en aquesta ha de ser el procés constituent i el referèndum que ratifiqui la Constitució que en resulti. Per tant, volem un procés constituent real, vinculant, del qual n'emani una Constitució construïda i avalada per la participació democràtica de tota la societat i que això es tradueixi després amb una consulta, amb un referèndum, el que nosaltres en diem el multireferèndum, que avali, ratifiqui o no el text constitucional i que el resultat en sigui vinculant. Hem obtingut resposta sobre això? Tampoc. Hem obtingut resposta en termes d'un procés constituent real, material, que pretengui de forma clara i inequívoca elaborar una Constitució republicana i que aquesta Constitució republicana sigui ratificada o no en referèndum dintre d'aquesta legislatura de forma vinculant? No. Per tant, com vostè veu, pel que fa al primer punt, tot el que ha passat del 21 de desembre fins avui ens ha anat allunyant i sobre les altres dues qüestions que estem treballant sobre elles i dialogant sobre elles, pot haver-hi recorregut, pot haver-hi encara marge per seguir dialogant i negociant, ojalà que per posar-se d'acord, però encara estem lluny. En el primer apartat, ara ho veurem amb aquesta proposta que nosaltres hem plantejat a la mesa
per tal que el Parlament es pronunciï sobre el dret a vot de Carles Puigdemont i Antoni Comín. Serà una mostra més de cap on anem, diguéssim, no? De cap on orientem la legislatura. És a dir, si aquí mana el poble i el Parlament o mana el Tribunal Constitucional. És una qüestió bàsica. Que mana el Tribunal Constitucional? Amb nosaltres no hi poden comptar. Que mana el Parlament? A totes. A totes i sense límit. Assumirem totes les responsabilitats que calgui. Sí, perdoni, és a dir, si... Els hi puc donar per últim un altre exemple sobre el qual no hem rebut resposta. Hem demanat, escolti'm, quan comenci la legislatura posarem en primera línia de l'agenda del Parlament la sistemàtica actualització de tots els decrets i lleis que en la passada legislatura el Tribunal Constitucional va tombar. Doncs no hem rebut una resposta positiva sobre això. Bueno, mirarem de fer valdre el contingut i l'esperit d'aquestes lleis per altres vies normatives, per altres fórmules. No, però escolti'm, el Parlament dirà que encara que el Tribunal Constitucional ha dit que les lleis de pobresa energètica, que les lleis d'igualtat entre homes i dones, que les lleis que intenten mínimament avançar com una fiscalitat més justa, que les lleis que intenten plantejar una protecció del nostre medi ambient, etcètera, etcètera. Totes aquestes lleis que el Tribunal Constitucional ha anul·lat, nosaltres les tornem a validar, perquè la sobirania és nostra, no del Tribunal Constitucional. Sobre aquesta qüestió no hem rebut una resposta positiva. De cara a l'abstenció, si la mesa del Parlament digués una resolució favorable respecte a la delegació de vot, això seria un detonant o una cosa molt important perquè la CUP valorés virar de l'abstenció, moure les quatre abstencions? Jo no li puc afirmar que si això passa, la CUP variï la seva posició. El que sí que li puc assegurar és que si això passa és un fet de prou transcendència política com perquè la CUP l'hagi d'analitzar. El que no li puc en absolut és anticipar el resultat. Primer perquè no el sé i segons perquè no em toca. Sí, quan parles de que hi ha marge encara per seguir negociant i per seguir treballant amb la proposta política, estàs dient que la CUP no té pressa i que per tant el ple d'investidura no cal que sigui ara o durant la Setmana Santa? La CUP no té pressa. I seguint el fil de la companya... Al contrari, per les coses importants diuen que la pressa és mala companya o mala consellera, no? Deia, seguint el fil de la companya, no sé si en sentit contrari, és a dir, si al final Carles Puigdemont i Toni Comín renuncien a l'escó, si això pot fer canviar l'abstenció cap al no d'algun diputat? Miri, en principi la posició de la CUP és que en l'escenari actual, és a dir, amb el programa polític que tenim sobre la taula, sí? I sense entrar en els noms, perquè no és una qüestió transcendent, per tant, independentment del nom, la posició és de quatre abstencions. Òbviament, si Carles Puigdemont i Antoni Comín renuncien a l'escó, això no farà canviar la nostra posició. Ara ho considerarem una mala notícia, una molt mala solució. Això és oferir a l'Estat una victòria innecessària, és no obeir el mandat del 21 de desembre, que vol que Carles Puigdemont i Antoni Comín siguin diputats, i és no assumir els seus propis drets civils i polítics ni emplaçar el Parlament a que els defensi. Per tant, seria una molt mala solució. Seria una molt mala solució, que probablement podria desencallar la investidura, segurament, però seria una molt mala solució. La bona solució és que ells votin i que el Parlament assumeixi el seu vot. Sí, sí, perdó. Aquí. Si finalment el ple es fa, és una especulació perquè no se sap, no? La setmana vinent, la CUP té temps de convocar un nou Consell Polític per debatre novament la posició si és que rebeu alguna proposta? O això està descartat perquè penseu que ja no teniu temps material, que no ho sé? Òbviament, la pressa no és bona consellera i aquelles coses que s'han de fer de pressa i correcuita són menys consistents i menys sòlides que aquelles que es poden fer bé. Ara, si realment el motiu s'ho val, la CUP té temps de tot. Si el motiu s'ho val, és a dir, si hi ha un canvi substancial, si anem a fer república, si anem a fer valdre els drets civils i polítics dels nostres electes i la sobirania d'aquest Parlament per sobre el Tribunal Constitucional, si estem disposats a començar la legislatura aprovant totes aquelles lleis que el Tribunal Constitucional va suspendre, si estem disposats a tirar endavant un procés constituent, real i vinculant, si estem disposats a materialitzar la república a nivell social,
assumint la sobirania dels sectors econòmics i estratègics principals del nostre país, si estem disposats a tirar endavant unes polítiques socials realment republicanes, malgrat que el Tribunal Constitucional ens digui que no. Escolti'm, hi som a temps. Jo crec que si n'hi ha cap més pregunta... Una última cosa només. Que hi hagi un ple en Setmana Santa, a la CUP què li sembla? Doncs escolti'm, com vostès saben, la CUP no, en fi, no participa de la cultura confessional, oi? Per tant, nosaltres, si realment el ple s'ho val, no? Perquè hem de donar llum verda a l'inici de la República, per nosaltres cap problema. Un aclariment. La setmana passada va dir vostè que un candidat del PDeCAT no facilitava. No. Ja sé que ha dit abans que els és igual la seva postura, que està sí. Per sobre dels noms, es ratifica. Un candidat orgànicament vinculat al PDeCAT no ens ho facilita. Per quina raó? Doncs miri, facin vostès a Maroteca, que ja la fan, no? I mirin les declaracions de Marta Pascal des del 21 de desembre fins avui. Ja està tot dit, no? És a dir, si ens presenten un candidat lligat orgànicament a aquests plantejaments, doncs encara estarem més lluny. Però també és veritat que el nom no serà una qüestió determinant. El determinant és el programa. M'agradaria en castellà recuperar una mica les reflexions sobre aquests tres noms propis de Jordi Sánchez, la renúncia de l'Escó, Quim Forn i la possible sortida de presó i Jordi Turull com a candidat i la postura de la CUP. I ja que estem, sí. Ja que estem, si us plau, si la mesa decideix sobre la delegació de vot, si això faria d'alguna manera seria una prioritat o un punt determinant perquè la CUP virés. Sobretot, ho dic perquè em sembla que és important ser precisos sobre això. Jo no he dit que això canviés la posició de la CUP, perquè no ho puc dir. El que he dit és que probablement seria un element polític nou i prou important com perquè l'haguéssim d'analitzar. O sigui, seria un element prou important en l'escenari polític com que, perquè la CUP l'hagi d'analitzar. Vale. Bien, en castellano intento ceñirme solamente a las cuestiones que me habéis planteado. Por una parte, si se confirma la posible salida de prisión del conseller Forn con una fianza de 100.000 euros... Por una parte, nuestra primera reacción es de alegría, de satisfacción por su liberación, porque tendremos una persona menos en las cárceles, injustamente encarcelada en las cárceles españolas, y desde luego vamos a celebrar tanto como podamos su liberación. Aún así, lo que sí que no podemos compartir y nos preocupa mucho es el hecho de que no salga en libertad y sin cargos, sino que salga con cargos y confianza. Nuestro objetivo, desde luego, es que todos los exiliados y exiliadas puedan volver a casa, que los presos salgan de la cárcel, que se pare esta caza de brujas que ha iniciado el Estado español contra toda la militancia republicana e independentista, pero que esto se resuelva mediante una amnistía, porque no ha habido delito, lo que ha habido es una dignísima defensa de las libertades y la democracia en Cataluña. Por tanto, nosotros seguiremos trabajando para que sea posible, tarde o temprano, alcanzar una resolución de amnistía. Por otra parte, en cuanto a lo que nos ha anunciado hoy la defensa de Jordi Sánchez, y también en el marco estricto de la solidaridad y el respeto desde una lógica antirrepresiva, nosotros consideramos que es una mala noticia que Jordi Sánchez haya renunciado a su escaño, si este supuesto se confirma, porque entendemos que de lo que se trata es de cumplir el mandato del 21 de diciembre, que es que Jordi Sánchez sea diputado, y que lo que es importante es que defendamos y reivindiquemos derechos civiles y políticos sin renunciar a ellos, y que lo que es importante y trascendente es que este Parlamento se comprometa en la defensa de estos derechos civiles y políticos. Por tanto, desde el respeto, pero consideramos que es una mala noticia que Jordi Sánchez renuncie al escaño, como lo sería también si Antoni Comín y Carles Puigdemont lo hacen. Nosotros consideramos que efectivamente es fundamental que nadie renuncie a su escaño, que Carles Puigdemont y Toni Comín ejerzan sus derechos civiles y que este Parlamento los defienda, los asuma. En este sentido hemos presentado una solicitud a la mesa del Parlamento para que se pronuncie sobre su capacidad para resolver una eventual
solicitud de derecho a voto de Carles Puigdemont y Toni Comín. Nosotros consideramos que tienen derecho y que la mesa del Parlamento es competente para acoger, para dar respuesta a ese derecho, imponiéndose a la lógica restrictiva del Tribunal Constitucional. Por eso hemos presentado esta medida. Efectivamente, si se diera el caso que Carles Puigdemont y Toni Comín ejerzan su voto, cosa que nosotros vamos a apoyar, si se da el caso que la mesa del Parlamento lo asuma y lo valide, cosa que vamos a apoyar, evidentemente este será un nuevo dato en el escenario político de suficiente importancia como para que lo analicemos como algo trascendente. Gracias. Sí, sobre la posibilidad de candidatura de Jordi Turull no podemos pronunciarnos oficialmente porque no se nos ha hecho ninguna propuesta oficial. Entonces estamos todavía con la propuesta de Jordi Sánchez sobre la mesa. Pero vamos a decir sobre Jordi Turull lo mismo que hemos dicho sobre Jordi Sánchez. No vamos a entrar en cuestiones de nombre. Para la CUP el nombre no es lo determinante, no es lo que va a decantar nuestra posición en uno u otro sentido. No hubo veto a Jordi Sánchez, tampoco lo habrá a ningún otro candidato o candidata. La cuestión fundamental es el programa político. Con un buen programa político de materialización de la República, cualquier candidato será más asumible. Con un programa político autonomista, ningún candidato será asumible. Gracias.